Bien, buen día y gracias por haber asistido a esta rueda de prensa. El motivo, me imagino que el coneixereu, están apareciendo informaciones desde hace unos días sobre la situación económica del ayuntamiento, sobre el tema del deute fundamentalmente y otros temas del plan de sanejamiento. Y home, yo creo que pues cal donar una explicación a la ciudadanía y a vosaltres també de quina és la realitat comptable de l'Ajuntament, quin és l'estat del deute i tota una sèrie de circumstàncies que s'han sobrevingut aquests dies i que cal aclarir. El que no estem disposats és a suportar estoicament que ens insulten, que ens descalifiquen i que se diguin una sèrie de falsetats sobre el tema econòmic que, bueno, jo crec que això que s'intenta és intoxicar a l'opinió pública, marejar la perdiu, com se sol dir, i intentar traure un rèdit d'una situació de crisi econòmica que és el que s'està fent també a nivell estatal, no? El partit de l'oposició en l'estat és el mateix que el partit de l'oposició en Novella i estan intentant pescar en les aigües tèrboles de la crisi. En aquest cas, estan intentant tirar-li totes les culpes de la situació econòmica de l'Ajuntament a aquest equip de govern, quan tots sabem que aquest equip de govern tindrà les responsabilitats que tindrà en la gestió econòmica municipal en els dos anys i poc que portem de legislatura i que, bueno, tot el món sap que en aquests dos anys pues, hem tingut la desgràcia de suportar, de tindre damunt de nosaltres una crisi econòmica que no vaig a parlar jo d'ella perquè està en boca de tots i tots sabem que aquesta crisi econòmica ha tingut unes conseqüències nefastes sobre tota la societat però també sobre tots els ajuntaments, tant és així que la Federació de Municipis i Províncies, la Federació Estatal i la Federació Valenciana van insistir davant de l'Estat que se pogueren concertar crèdits bancaris i traure préstecs per tal de poder pagar el deute que s'havia acumulat en tots els ajuntaments d'Espanya pràcticament. És a dir, nosaltres també, i no és una excusa, i haurem d'assumir alguna responsabilitat, però bueno, també en el nostre descàrrec pues, hem de dir que la situació econòmica en la que estem gestionant és una situació molt complicada perquè ha hagut una baixa dels ingressos brutal i bueno, els servicis que presta l'Ajuntament són els que presta, no? Jo suposo que ni el Partit Popular tampoc voldrà que rebaixin servicis que s'estan donant des de l'Ajuntament. Dit això, el deute actual, que tot el món sap qui no és, aquí no ha hagut, per molt que s'empenyin alguns en dir que ha hagut ocultisme de datos ni coses estranyes, els datos sempre s'han posat damunt de la taula, s'ha penjat en la web el pla de sanejament, en la qual cosa pues, els datos de l'Ajuntament estan a l'abast de tots els ciutadans, no solament dels grups polítics. A part d'això, pues, s'han dit de tota classe sobre el deute de l'Ajuntament, des de que el dèficit que hem generat en guany pues, ha estat, alguns diuen, de 11 milions, altres diuen de 8, en fi, jo vaig donar xifres reals que han estat facilitades a este regidor per la intervenció municipal, que suposa que no serà gens sospitosa d'afavorir a uns o altres, perquè és un cost tècnic. Per tant, les dates que jo he fet públiques, tant en escrits de premsa com en rodes de premsa, són dades que provenen de la intervenció municipal, que és la que ha de velar per els comptes d'esta ciutat, no? D'este municipi. Per tant, no se me pot acusar, com m'acusen alguns, no vaig a caure jo en eixa trampa, no? Perquè com m'han insultat, perquè com m'han descalificat, no vaig a caure jo en la mateixa forma política de fer les coses, no? Sinó tot el contrari, jo vaig actuar, vaig
a dir les coses amb la total transparència i amb la força que donen unes dades, uns datos que estan facilitats per els tècnics de la casa. Estos datos són els que vos he facilitat a vosaltres, a la premsa també, per tal de que pugueu fer les vostres valoracions, i són els següents. En quant a l'any 2008, que se mos, ja, bueno, torna a repetir, se mos ha acusat de tot, de que diu que el dèficit és de 11 milions fins al que diu que és de 8, etc. etc. El dèficit produït per aquest ajuntament, per aquest equip de govern, en 2008, amb una crisi econòmica a les espatlles bestial, ha estat de 3,5 milions d'euros. Aquest seria el dato real del dèficit que s'ha produït en 2008. A part d'això, hi ha tota una sèrie d'acumulat en el dèficit produït per l'anterior equip de govern que fan que en 2007, o sigui, la liquidació de 2007, tots sabeu que la liquidació és acumulada. O sigui, les liquidacions donen com a resultat el dèficit, que nosaltres diem també remanent de tesoreria. Bé, això és acumulatiu, això va acumular-se d'un any a altre. Aleshores, en 2008 se produeix aquests 3 i pico milions, per tant, fins als 8 milions d'euros, que vos dona aquí com a resultat 8.273.000 euros, que és el total del remanent de tesoreria negatiu o dèficit. D'aixòs 8 i pico, només 3 i mig serien imputables a aquest equip de govern. Els 5 restants són el dèficit que ens va deixar en herència el Partit Popular, i un dèficit són diners que se deuen. Per tant, estem parlant que per aquest concepte nosaltres hem produït 3 milions, vaig parlar en xifres de dones, ahí teniu les xifres exactes, però el Partit Popular ens va deixar 5 milions de dèficit. Però és que a banda del dèficit s'ha de parlar també de factures que no s'havien aprovat però que s'han de pagar. La suma d'aquest dèficit de 8 milions produït, torna a repetir, 5 pel Partit Popular, 3 per Molato, 5 i pico pel Partit Popular i 3 per Molato, més les factures sense aprovar, tot això fan la suma dels 14,7 milions d'euros que, com sabeu, constitueixen el dèficit global de l'Ajuntament, constituïen, perquè d'aixòs ja s'han pagat 9 i mig, que és el préstec que van demanar. D'acord? Per tant, cada un tindrà la seva quota part de responsabilitat. La nostra, la part de responsabilitat d'aquest equip de govern estaria constituït per els 3.500.000 euros de dèficit atribuïble a nosaltres, més les factures sense aprovar que són atribuïbles a nosaltres, que són 1 milió de 2007 i 400 i pico mil de 2008, és a dir, 1 milió i mig d'euros. Més 3,5 milions d'euros sumen el total de 5 milions d'euros aproximadament imputable per aquests conceptes a l'actual equip de govern. Correcte? Molt bé. Doncs fins a arribar als 14,5 milions del deute global, la resta pertanyen a l'equip anterior, i serien els 5 milions que hem dit de dèficit produïts per ell, els 5.200.000, més totes les factures que van deixar sense aprovar i que hem hagut d'aprovar nosaltres i pagar-les. Les que hem pogut, òbviament.